Estan veient, és la imatge de l'escultura dels Premis Grupo Radio Gandia. Molt bona vesprada. Per què es mostrem aquest premi? Perquè el pròxim dia 8 de novembre ja sabem que celebrem la gala de lliurament dels premis d'aquesta casa, Premis Grupo Radio Gandia. Abans d'arribar a aquest moment, nosaltres anem a conèixer un poc més al detall a les diferents persones o entitats que van estar reconegudes en aquests premis Grupo Radio Gandia, una gala que tindrà lloc, com dic, el pròxim dia 8 de novembre en el Teatre Serrano d'ací, de la ciutat ducal. I avui anem a començar per dos premis, com són Solidaritat i Igualtat. La nostra companya, Marina Vallès, ha entrevistat a la presidenta de l'Associació Cultural Les Tirantianes, Mercè Morell, que va rebre ese premi Grupo Radio Gandia en la categoria d'Igualtat. Una categoria nova, enguany, en aquesta edició número 10 dels premis Grupo Radio Gandia. I després escoltarem l'entrevista que ha realitzat el nostre company Enrique Bodí a la empresa, entitat, Fundación Iñaki Nogueroles Jóvenes contra el Càncer, que va a rebre el premi en la categoria de Solidaritat. El nostre company Enrique xarra amb Rocío Nogueroles, presidenta d'aquesta fundació, que va a rebre un dels premis, Grupo Radio Gandia, el pròxim dia 8 de novembre, en la gala que es va celebrar-se en el Teatre Serrano de Gandia. Així és que arranquem les entrevistes en la sèrie dedicada als Premis Grupo Radio Gandia amb les categories de Solidaritat i Igualtat. La desena edició dels Premis Grup Radio Gandia estrena enguany una nova modalitat, la d'Igualtat, que ha recaigut en este cas en l'Associació Cultural Tirantianes i en la seva ànima mater, que és Mercè Morella, que ja saludem. Què tal, Mercè? Molt bon dia. Gràcies per atendre'ns i enhorabona en primer lloc per este premi. Gràcies, ha sigut una sorpresa molt agradable. Un premi que vostè insisteix en dir-me que és col·lectiu, que vostè efectivament està al capdavant de l'Associació Tirantianes, però darrere de vostè, o juntament amb vostè, n'hi ha molta gent, moltes dones treballant. Jo volia recordar, Mercè, els inicis de l'Associació Tirantianes. Crec que va ser un any 2002, jo diria que vostè va ser ja una visionària de la igualtat. L'any 2002 celebren vostès un 8 de març i decideixen que han de crear una associació que impulsi la igualtat i el feminisme. Bueno, este projecte no és individual, com has dit, sinó que és col·lectiu i n'hi ha molta gent implicada. Efectivament, en el 2002 pues, vam començar a fer una campanya ja del 8 de març i a arrel d'ahir ens vam anar de dinar. Com sempre hem combinat un poc, per a motivar també, hem combinat un poc lo lúdic amb el treball. Eixe 8 de març me'n vam anar sols, dones, vam formar un grup, que es deia Lilith, i d'alguna manera me'n vam anar a la reacció dels companys pues, va ser un poquet sorpresa perquè no pensaven que tenien que anar sols les dones. Efectivament, a l'any següent ja ens vam juntar i sempre hem treballat junts, homes i dones. Bueno, des d'aquell moment, des de les Lilith, diguem que l'Institut Tirant-lo Blanc i vostès, que després serien tirantianes, sempre han estat unides, ha sigut un binomi, la igualtat i l'educació. Com han treballat perquè tot això encaixara des del primer moment? Efectivament, nosaltres, l'associació està a l'abric sempre del Tirant-lo Blanc. Nosaltres, en un pla que treballàvem sobre la qualitat, vam dissenyar un mapa estratègic i vam posar el principi d'igualtat com a algo fonamental, perquè pensem que l'educació no pot estar pot estar a banda de lo que és la realitat. Llavors nosaltres pensem que el nostre fonament és el principi d'igualtat per a crear una societat lliure i un futur té que buscar el treball de la justícia entre portant endavant aquest principi. Bueno, han fet molts projectes en tots aquests anys, moltes activitats que han vinculat als alumnes, alguns d'ells premiats per la Conselleria d'Educació, per l'Ajuntament de Gandia. Seria difícil resumir-los, senyora Morell, però si m'agradaria que em destacara alguns que realment han calat en els alumnes, en vostès, que els han motivat. Bueno, per a mi el més important és el Pla d'Igualtat.
Primer, perquè crec que van ser pioneros en la comunitat valenciana en dissenyar un pla d'igualtat que el van fer en un equip transversal de molts professors i professores de diferents àrees. Aquest pla d'igualtat ens va servir de guia. Ha estat recolzat per el claustre i per el consell escolar. I això ens ha donat, aconseguim l'instrument, la ferramenta, per a que ja totes les campanyes i totes les activitats que es fan en el centre estan sustentes a aquest pla. Ja no, no és una persona individual que en un moment determinat diu «Ala, anem a fer una campanya». No, en el pla d'igualtat està dins del projecte educatiu i per tant ja tots els companys i companyes saben que tenen que organitzar en les seues àrees i cada departament les seues activitats. És a dir, això és una guia a partir de la qual vostès comencen a desenvolupar molts projectes i a un que ha traspassat fronteres i que sé que vostè li té especial carinyo i és aquest dels microrelats, el concurs de microrelats. Bueno, el concurs de microrelats és el que ens ha fet traspassar el centre. Ens ha portat que nosaltres tenim la il·lusió per la coeducació i gràcies al concurs de microrelats podem fer que altres professors i professores d'altres centres participaren. Jo estic molt satisfecta perquè han participat molts centres de Gandia, de la comarca i fins i tot de València, d'Alacant, fins i tot un centre de Tarragona. Per tant, en més de 50 centres i molts professors i professores que han participat i alumnat, per supost. Què proposaven vostès en aquests microrelats per a la gent que no ho conega? Bueno, el microrelat és un, com diu, són relats breus. No poden passar de 111 paraules. Té que estar escrit en valencià i, a més, tenen que tractar el tema de la igualtat, de la violència de gènere i de la diversitat i de la identitat. Per tant, el que fa l'alumnat és fer una reflexió, fomenta també la empatia, fa que l'alumne d'alguna manera denuncie o expresse com cala en la gent jove, com cala el que està passant, la violència, les injustícies, i és una canalització. A nosaltres ens agrada perquè és una manera d'escoltar a la joventut, que pensa que, bueno, jo perquè sóc pedagoga i he treballat molts anys en la joventut, pensa que a la joventut n'hi ha que escoltar-la perquè és el futur i tenim que saber com serà la societat del futur. I diria vostè que ha canviat el concepte d'igualtat que tenien fa 10 o 20 anys els alumnes de l'Institut de Lo Blanc i, bueno, i la resta, no? Perquè ho hauran pogut veure al llarg d'aquests anys en la participació en els microrelats. Ha canviat aquest concepte d'igualtat? Ha evolucionat? Efectivament, els baròmetres i els estudis que fan, per exemple, la institució de la Reina Sofia, la Fundació Reina Sofia, ja anuncia que ha augmentat respecte a la joventut, ha augmentat el feminisme, per exemple, i això vol dir que es preocupa de la igualtat. Efectivament, aquestes campanyes que fem cada 8 de març i cada 25 de novembre, el nostre alumnat pues, ja no és alien a lo que fem habitualment i en les aules, perquè tot això està relacionat també en l'aula, el principal és l'aula. El principal és que l'alumnat incorpore persones, dones en aquest cas, que han participat en l'evolució humana, dones científiques, dones tecnològiques, dones de música, i llavors en cada àrea incorporen aquesta participació de la dona. I no és, d'alguna manera, això fa que vegin, que tinguin una mirada diferent de l'educació amb perspectiva de gènere, que és el nostre objectiu. Curiosament, Mercè, o malauradament més que curiosament, a la part que els joves van coneixent i integrant el concepte d'igualtat, creix el maltractament físic i psicològic entre els joves, dels xics cap a les xiques, cada vegada més joves. Malauradament. En això ens preocupa i ens ocupa, perquè nosaltres
donem informació sobre com són els indicadors, principalment ho hem fet, al principi ho fem en les dones, és a dir, tenien que averiguar o detectar quins són els indicadors de la violència. D'això hem fet a través de la música, a través de les Pepa i Pepe, que és una activitat que fa Carmen Ruiz Ripoll, que és molt, molt didàctica, a través d'Escurs per la Igualtat. I tot això hem fet perquè les dones detecten els indicadors de violència i prenguin unes decisions per a allunyar i detectar les relacions tòxiques. Però nosaltres enguany volem centrar-nos també en els homes, en l'home, en el xic, en aquest cas, en el jove, per a que deixi de tractar de controlar el binomi de domini-submissió, la gelosia, el miti de l'amor romàntic. Tot això volem centrar-ho també en l'home, en el xic, perquè no només és la dona la que té que canviar. Les dones han assumit, però ara també tenen que assumir els homes el canvi de comportament. Mercè, parlant de nou dels microrelats, també nosaltres estem molt involucrats i ens agrada aquest projecte perquè li recordem als nostres espectadors i oients que Ràdio Gandia cada 25 de mes emet un dels microrelats guanyadors. És una idea molt xula també la d'aquesta col·laboració Institut Tirant lo Blanc, mitjans de comunicació, en aquest cas Ràdio Gandia. Clar, és que els microrelats han implicat a molta gent, i sobre, bueno, els mitjans de comunicació. Nosaltres, la idea era, perquè el 25 de novembre ho fem públic el resultat del concurs. Lliurem el premi, venen les famílies, venen els alumnes premiats i alumnes que són d'altres centres, ve l'Ajuntament, sempre han vingut representants de l'Ajuntament, l'alcaldessa Diana no ha fallat cap any, les regidores, tant Lidovina Gil com Emi Climent, com Lorena Milbaques i Joana, perquè inicien guany, i la convidem. Per tant, els comerciants de la plaça Elíptica també participaven, l'associació de famílies d'ací del centre i tot el professorat, és a dir, que i cada 25 compta, pues, va ser una idea de no només de fer el relat, sinó que el propi guanyador i guanyadora tinguera que llegir aquest relat per a això també va participar Francesc Fenollosa amb la col·laboració de els vostres companys de Ràdio Gandia, que moltes gràcies per ser. Bueno, Mercè, vostè ja està jubilada des de fa pocs mesos, és una nova etapa de la seva vida, però vamos, tinc claríssim que vostè va continuar vinculada a Tirantianes, no? Bueno, fa un mes i mig que m'he jubilat i encara estic assumint que he canviat el paisatge, ja no veig a l'alumnat entrant en classe, que és una cosa, entrant en el centre, que és una cosa que per a mi era molt emotiva, el veure la gent com ve en els llibres, l'entrar en l'aula, per a mi el més important ha sigut l'aula sempre i m'emociona cada volta que ho pense. Bueno, però Tirantianes continuarà endavant perquè, com vostè diu, vostè està al front però hi ha un gran equip al seu costat. Bueno, Tirantianes va néixer fa 12 anys en microrelats i l'associació va néixer en el 2007. Primer eren dones només, després vam incorporar els homes perquè si no, no se pot treballar. I d'alguna manera jo continuo vinculada, però gràcies a que altres companys també estan implicats, com per exemple Joan Marí, la directora, Carmen Fuster, Raquel Poquet, Ernest, tindria que nomenar a moltíssima gent que està implicada i que agraeix que este premi d'alguna manera pues, és també d'ells. Enhorabona per la seva tasca i per la seva trajectòria. Moltes gràcies. La Fundación Iñaki Nogueroles, Jóvenes contra el Cáncer, recibe este próximo 8 de noviembre en el Teatro Serrano ese premio del Grupo Radio Gandía en la categoría de solidaridad y por ello queremos conversar con Rocío Nogueroles, que ya es presidenta y fundadora de esta
fundación, de la Fundación Iñaki Nogueroles. Rocío, gracias por estar aquí con nosotros en Telesafor. Gracias a vosotros por invitarnos. ¿Cómo habéis recibido el anuncio de este premio, del premio en la categoría Solidaridad por parte de la Fundación? Pues recibimos este premio muy emocionados porque este próximo año vamos a hacer 10 años desde que empezamos a trabajar para mejorar la calidad de vida de adolescentes y jóvenes con cáncer y en general de pacientes que están padeciendo esta enfermedad. Rocío, este año es un año especial, evidentemente, porque estamos hablando justamente cuando se cumple unos meses del fallecimiento de tu padre, de Enrique Nogueroles. Recordemos, él es el alma mater, de alguna manera, de esta fundación. ¿Qué sientes después de ese fallecimiento, que se reconozca el trabajo, aunque sea con premios como este, como el del Grupo Radio Gandía? Bueno, lo recogemos un poco como homenaje a su figura y a lo que él aportó y decir de él que sí, que él fue el que aportó desde su experiencia en el ámbito empresarial y el asociacionismo, aportó mucha experiencia y mucho apoyo en el momento en el que un grupo de amigos y familiares jóvenes quisimos emprender el proyecto de la fundación. Precisamente también en 2010 se iniciaba esa tarea, ese importante trabajo de la Fundación Iñaki Nogueroles. Recordemos el fallecimiento también de Iñaki. Se celebraba en ese momento 25 años, ¿no?, de lo que es su cumpleaños, de alguna manera. ¿Cómo se recoge esa inquietud? ¿Por qué surge la fundación? Bueno, nosotros estuvimos, él estuvo peleando contra la enfermedad durante casi 5 años y tras su muerte, a los poquitos meses, era su cumpleaños y decidimos un grupo de amigos que qué manera mejor de celebrarlo que haciendo un concierto de música, que era lo que más le gustaba a él, y intentar celebrarlo de una manera alegre y no triste. Entonces decidimos hacer un concierto benéfico que dio origen al evento que llamamos Gandía in Rock 1, que hubo un 1 y un 2 al año siguiente, y recaudamos unos fondos que en principio quisimos destinar a alguien que hiciera alguna labor con jóvenes y con cáncer, y nos dimos cuenta que no había nadie que recogiera un poco ese legado, y entonces decidimos crear Fundación Iñaki Nogueroles, primero como la constituimos como asociación, Y un año más tarde ya conseguimos que se reconociera como fundación y ahí empezamos a trabajar con todas las inquietudes que habíamos y cosas que habíamos visto durante el tratamiento de Iñaki, de qué cosas no nos cuadraban, qué cosas necesitaba o qué cosas le echaban falta durante su tratamiento. Esa palabra maldita, la del cáncer, y parece que la población juvenil, ¿no?, que adolescentes, jóvenes, parece que estén un poco como al margen, ¿no?, de este tipo de cuestiones, pero evidentemente la realidad es que evidentemente no es así. Rocío, ¿cuáles son los principales cánceres que pueda tener la población juvenil, la población adolescente joven? Pues mira, los adolescentes y los jóvenes tienen un grupo, y de ahí viene un poco el problema, un grupo heterogéneo de enfermedades. No es una única enfermedad, pero sí que es verdad que son muy frecuentes los cánceres de la sangre, como los linfomas y las leucemias, pero también los sarcomas y los de partes blandas. Eso hace que se dificulte mucho el tratamiento porque no están en unidades de niños, porque no son niños, no están en unidades de adultos, porque no son adultos, entonces están en una tierra de nadie en la que se pierde un poco el tratamiento más adecuado, médica y psicológicamente más adecuado a su condición. Porque hablábamos de que en cualquier caso podían realizarse ensayos pediátricos si fueran niños y atender casos más específicos de más adultos si fueran realmente adultos, pero no es así. Efectivamente, es un poco el problema que necesitarían un espacio único como existen en otros países donde equipos multidisciplinares los atendiesen desde oncólogos pediatras hasta oncólogos de adultos. La mortalidad en caso de cánceres en jóvenes, ¿de qué tanto por ciento estamos hablando? Tiene un porcentaje muy elevado y ese es un poco el problema, que como no se les han destinado recursos ni esfuerzos en general, como colectivo me refiero, pues están un poco desatendidos en las circunstancias suyas específicas de la edad. Habéis puesto en marcha desde la Fundación la humanización de lo que son los hospitales. Hablamos, evidentemente, de lo que es la labor impresionante, ¿no?, que está haciendo Strong People del lado de la mano de la Fundación Iñaki Nogueroles. Coméntanos también cómo surge esa iniciativa, qué proyectos tenéis, qué estáis haciendo. Bueno, desde la Farmacia del Paseo, que son los promotores del movimiento Strong People,
nos llamaron para hacer un evento solidario. Les gustaba mucho la labor que veníamos haciendo nosotros. Nosotros habíamos hecho ya humanización de hospitales en Madrid, la unidad de trasplante de médula ósea del Hospital de la Princesa, que hicimos una reforma en colaboración con la Fundación Leucemia y Linfoma. Y entonces nos llamaron para colaborar con ellos, y ahí empezó la alianza Strong People, que es la unión de la Farmacia del Paseo y de Fundación IN, para con el concierto anual que se celebra y la humanización de espacios oncológicos. Hemos humanizado el Hospital de Gandía, el Hospital de Día, y también el Hospital Clínico de Valencia, en la zona de oncología pediátrica y Hospital de Día de Oncología. La Fundación Iñaki Nogueroles también se caracteriza por esa divulgación, ¿no? Campañas de divulgación, en este caso para prevenir cáncer. ¿Cómo lo estáis haciendo? ¿Asistís a colegios? ¿Cómo lo hacéis? Pues mira, fundamentalmente hemos hecho campañas de prevención del cáncer de piel en la Playa de Gandía, con el apoyo del Ayuntamiento y de otras entidades, para concienciar del problema del sol en la campaña dentro de la campaña de verano y turismo. De que hay que protegerse contra el sol, sobre todo los jóvenes, que son probablemente los que tienen más tiempo de exponerse por su edad y porque están menos concienciados con el tema del sol y la prevención solar. Rocío, evidentemente es fundamental esa labor de apoyo psicológico a lo que son los enfermos, pero entiendo que también ese apoyo psicológico, que a veces se olvida, también es importante, sobre todo también para familiares, amigos que están alrededor de ese enfermo y que acaban padeciendo pues también esas consecuencias, ¿no?, de la enfermedad del cáncer. Efectivamente, nosotros brindamos apoyo psicológico desde nuestra sede, bajo demanda, tanto para pacientes como para familiares, porque al final también hay que cuidar al cuidador, que también pasa por un proceso muy complicado cuando hay un paciente en la familia enfermo. Una pregunta básica también, aquellos voluntarios que a lo mejor estén viéndonos ahora en televisión, aquella gente que necesite pues eso, ayudar, aportar su ayuda, digamos mano a mano con la fundación o incluso donaciones, ¿qué es lo que puede hacer, Rocío? Mira, pues a través de nuestra página web tenemos un formulario que pueden rellenar para hacerse voluntarios, en el que entran en una base de datos y nos ponemos en contacto con ellos para los eventos, etcétera, y cuando necesitamos voluntariado. Y también se pueden hacer donaciones puntuales o hacerse socio a través de nuestra página web. También tenemos un link ahí donde te metes. La página web es www.fundacionin.org. Pues ya lo saben, ya lo han oído. Ahí está ese link para, de alguna manera, pues también ayudar a esa importante labor que realiza la Fundación Iñaki Nogueroles, Jóvenes contra el Cáncer, recordemos, premiada por el Grupo Radio Gandía en la categoría Solidaridad. Rocío Nogueroles, gracias, y nos vemos ese próximo 8 de noviembre a las 20 horas en el Teatro Serrano para recibir un premio más que merecido. Muchísimas gracias a vosotros. Gracias.